apareix cada dia quan acaba aquest programa a les 2 del migdia per presentar el Telenotícies Catalunya de TV3 a les comarques de Tarragona. Avui, però, no hi podrà ser, i no hi podrà ser perquè és aquí. Agustí, bon dia, bona hora. Hola, bon dia. Ens agraeixes que hagis pogut fer festa? Home, i tant, no cada dia venim al som i serem. No, això per descomptat, no cada dia ve Prades. No cada dia ve Prades. No cada dia podeu venir al som i serem. Poble maco, s'ha Sí? agradat? Home, no sé, això ho has de dir, tu com ho has estat veient? Molt bé. Fins ara, t'ha agradat? Però s'ha de veure allà. Esclar. Aquí s'heu fet una idea parcial, però un gran poble. Però home, la idea és aquesta, no? Sí. D'ensenyar a la resta de Catalunya que com a mínim tinguin una noció i a partir d'aquí que cadascú triï si vol anar-hi, no vol anar-hi, o què és el que... Si el coneixen ho triaran, segur. Segur. Vosaltres, la vostra família, hi va arribar per motius de salut, tinc entès, a Prades. Sí, tenim un tiet que tenia problemes pulmonars, van començar a pujar i des d'aleshores doncs ja portem 3 o 4 generacions pujant. Per problemes pulmonars? Sí, abans la gent, clar, el clima de Tarragona és un clima molt humit i recomanaven als metges doncs, que per aquest tipus d'enfermetats anava bé la muntanya i el poble de muntanya més alt que hi ha a les comarques de Tarragona és Prades. I vam anar per a Prades. Això imagino que ja deu ser bo no només per la gent gran, sinó també per la gent jove. La teva filla, per exemple, tinc entès que s'hi troba molt bé. Per exemple. Amb ella és molt difícil convèncer-la que no podem viure a Prades, de moment, i fer-la marxar quan marxem, doncs és complicat, és complicat. A nosaltres ja ens costa, amb ella encara més. No podem viure a Prades de moment. De moment? De moment. Home, jo què sé. No sé el que passarà d'aquí 2 hores que ens depara el futur. Tampoc cal anar tan... Home, estaria bé viure a Prades, no? No sé, això hauries de dir tu. Estaria bé, sí, home. Nosaltres tenim entès que ets una espècie d'ídol aquí a Prades, perquè... Home, no fotem. No sé, espero que ens entenc de nosaltres, No, és que quan ve l'Agustí, aquí ens evoluciona una mica tot el poble... Sí, la majoria de gent que hi ha aquí m'han vist de marrec, gairebé allò quan portava bolquers. Llavors, clar, és una de les coses maques d'aquesta relació amb la gent de Prades. Doncs que t'ha vist de petit i no és tant per les beneiteries que moltes vegades hi ha amb gent d'aquesta que surt per la tele, no? I aquesta és una relació bonica. És una de les coses interessants de Prades. No sé què et refereixes amb això de les beneiteries de la gent que surt per la tele. T'explicaré. No t'he volgut entendre, Ja t'explicaré. És ben entès, Sí? No, ja ho he vist, ja dic. I no ho entenc, tothom riu. I aquí tots els que treballem a la tele no li ha fet gràcia a ningú. No? No fotem, És broma, Agustí, i tu ja ho saps. Escolta'm, diu que els hi organitzes taules rodones, que els hi presentes debats, que els hi porta gent famosa. És veritat tot això o no? Ja ho saps que exigeren. Exigeren. Sí. Col·laboro amb el que puc. A vegades són simples trucades telefòniques, perquè tinc gent a l'abast i... Però vaja, res. Els joves ja has vist que s'organitzen ells i no necessiten a ningú. Però vaja, amb el que podem, doncs sí, col·laborem. I tu, que ho ets i no ho ets, de Prades, que tu mires una miqueta més des de fora... Com que no soc de Prades? Que ho ets i no ho ets en el sentit aquest de que ho ets, però de que no hi vius, que hi puges quan pots els caps de setmana, sobretot a l'estiu. Tu que et mires una miqueta més les coses des de fora, de tot això que hem dit avui, d'això que hem parlat amb el senyor alcalde, què hi trobes a faltar, què no hi trobes a faltar? A veure, a Prades, a banda de tot el que heu ensenyat, són també allò... sensacions, no? Les sensacions aquelles quan ets jove, el que t'envolta, doncs allò no es paga en res, és allò com ta filla, no? Ta filla és, encara que no sigui la més maca, per tu és la més maca. Doncs Prades potser no és el millor poble, però el que ha passat la infantesa allí és el millor. I el que em preguntaves, que no sé per què ho he dit això ara, què trobo a faltar? Doncs, alcalde, una guarderia. Escolta'm, fem autèntiques virgueries per seguir el ritme que s'imposa a l'estiu els que ja no som de la primera volada i tenim fills, no? I home, doncs algú espavilat podria fer la primera pela amb una guarderia, Sí, ja ho saben. Sí, els inversors, no? Molt bé, Agustí, gràcies per haver vingut i gràcies per haver parlat en definitiva, del teu poble. Moltes gràcies. Moltes gràcies, bon dia i bona hora. Avui és obligat parlar de patates, però no sols de patates, sinó de patates amb senglar. I perquè ens expliqui com es fan, hem convidat la senyora Teresa Roig, mestressa de casa, evidentment de Prades. Com estem? Bé. Llorenç. Un munt de coses tenim per explicar avui, un munt. Mira, només cal que mireu tota la taula. Sí que fa patxoca, sí. Senyora Teresa, anem per feina, que no ens l'acabarem avui, aquesta. Endavant. Bé, tenim aquí el plat principal, que és un senglar amb patates i, a més, amb castanyes. Anem a explicar aquest. Sí. Tenim el senglar aquí. Què és el primer que fa amb aquest senglar, vostè? El primer que fa és el poso amb aigua, tota la nit amb aigua, quan me'l porten. Llavors ben net l'endemà, ben eixut i al congelador. Quan convé es guisa. Perd una mica la sang i no té aquella fortera tan grossa i veuen que ja és una mica més claret. I que poc greix arriba a tenir el senglar, quina meravella de carn és. Això és el primer que fa. I el segon? El segon, doncs miri, la ceba, talladet de fina, l'all, el jabalit... Ceba... Bueno, sí,
la ceba, l'all... Ben tallat ben fi. Talladet finet, el porc senglar, a daus petits, posat tot, jo ho poso a l'olla a pressió. Tot junt? Tot junt. Tot en cru? Llavors poso monedet d'herbes... Monedet d'herbes que hi ha farigola, aurenga i llorer. Llavors hi poso 2 gots d'aigua i mig d'oli. I mig d'oli. I un got de barreja. I la barreja què hi ha? Perquè les barreges sempre són misterioses. Aquesta, aquí. Vi ranci, anís i moscatell. Ja m'estranyava que fos benèvola aquesta barreja. Però llavors hi fa també una magnífica picada. Llavors, quan això ja ha bullit, ja ho trec per posar-hi la picada i poso les patates, les castanyes, que estan torrades i pelades. Això li volia preguntar, però ja ho parlarem després. Hi poso les patates.